pesar algunes passades de jotes que es ballaven als voreos dels masos de la Barcella. Actualment, el grup participa en activitats de danses de la comarca. Els anirem a dir com a anècdota que avui faran tres balls, com tots els grups, però que ens han demanat que tots aquests senyors d'aquí i totes aquestes senyores que es posaran, que som tots els que cantem i ballem a la Camarà, que cantem, no, que cantem i que toquem, a la Camarà que els acompanyem en aquests balls. I nosaltres molt gustosament, el que passa, que són cançons que les estem ensaiant ara, però aquí tenim el mestre que ens dirà patatia per aquí o per aquí. Bueno, pues, per primera vegada, des de fa almenys 30 anys, que no s'ha cantat a Vinaròs la Perdigüeta, i la cantaven dos germanetes, Pepi i... I Àngels. I Àngels, molt bé. I recordo la memòria de molts anys, que ara són grans i no estan aquí, que no l'havíem cantat mai, però que és molt bonica i mos agrada, per lo menos, començar-la en vostès. Per a tots vostès, la Perdigüeta. Primer, què està la Perdigüeta? Ah, no? No. És que un paper diu la Perdigüeta, però l'altre mos diu la Mogentina. I jo, com sóc així, pues mira, una i l'altra, va. Pues la Perdigüeta anirà després i ara anirà la Mogentina. Vemos. Alguien más que va aquí. És que esperava molt de la música, este senyor alt d'aquí d'entrar. Michel, tu posa de director d'orquestra. Alza la letra, muleta,
Bueno. Cuidado, que este mes tiene que cobrar. Bueno, después de esta, que para nosotros también sirve como un estreno, nos estrenaremos una otra para vosotros. Ole tú, Ole, quina categoría teniu los de Cher. Pues bueno, también molts anys sin cantarla, pero bueno, tots han dit que sí y la farem. Vale, va, pues. Tots para la perdigüeta. Thank you.
¿Vale? Pues molt bé, mira. Les dos primeres, ojo, ojo. Pues bueno, així perquè quan anem a xerrar, vos porteu bé, Es porten bé, se pot fer. Estem agermanats. Muy bien, sí senyor. Bueno, ara diuen, aquí me posa la J de 3, però resulta que la J de 3 no és, per lo menos lo que nosaltres consideren la J de 3. Pues nosaltres diem és la J de la Barcella. I la voldria una persona que crec... No, perdona. I esta J la ballen 3. Però aquí hi ha un tapat, Però, com? De 3 en 3. Pues és la jota de la Barcella, nosaltres la diem la jota. Són igualitat. Escolta, que me guanyo el jornal, Pues bueno, hi ha una persona... Ja, avui no cobraré, però després bon arrearé una a tots i me quedaré. No sé si està una persona, però de cor la dedico a una persona a la que estimo molt, nascuda a Xera, aunque visqui a Vinaròs. Senyor Fina, va per vostè. La jota de la Barcella. Thank you.
Gracias. Gràcies, gràcies. Gràcies als chapolins que han vingut a ballar-nos també. I nosaltres hem col·laborat en el que podem. Bueno, ara anem on anem, bon anem.